És mon marit, lo conte Arnau, un homenàs de bona planta, amb 9 pams estirats, barba negrenc, el llavi josaner se li decanta, du a mitja galta la senyal d'un trenc, l'ull d'un to com la fulla d'alzina, oberts i vius els finestralls del nas, el front molt bru, la cabellera fina, la mà peluda i enfortit el braç. Ai, muller, que teniu les mans gelades. Ja em pensava que fóreu a dormir, amb les dugues parpelles aclocades i els cabells escampats sobre el coixí. Déu vos guardi, marit, que ja em temia que no fóssiu perduts serres avall, o que algú no us ferís de traïdoria o us hagués estimpat vostre cavall. La foscor a tals cabòries us ajuda i les dones no saben molt ni poc com t'aferra una copa de beguda i els companys que t'engresquen a fer el joc. I dintre la negror que ens acobarda, no us entra pas aquell neguit estrany i aquella esgarrifera de besarda en caminar tot sol pels carreranys. Aquesta hora sens llum i sens fresa em dóna el pensament més aclarit i pel meu cor no hi ha pas res mestressa que em sigui tan amable com la nit. Tu, muller, ets blanca i fina com l'ametlla que al cor del préssec té l'acolliment i vigila i no es mou i fa vetlla fins que els cucs se la mengen lentament. Jo, d'aquesta manera tan reclosa, no sabria pas viure molt ni poc. La paret del pinyol fora una nosa que hauria de desfer-se amb el meu foc. Apuntalant-se sobre un gep de prada i mig arrecerat, mig vigilant, traient el nas darrere la collada, s'albira el monestir de Sant Joan. I dins del claustre de parets ben closes, on s'hi barregen gessamins i abrulls, voltant el pou, afatigat de roses, resen les monges aclocant els ulls. Resen les monges tristes amb veu alta i les roses floreixen al brancal. Adelais, la mare abadessa, està malalta i ningú pot saber la llei del mal. Soc jo, Adelais, d'un gran llinatge filla, més orfa i avorrida de parents, quan no hi hagué hereu per mi, sent jo pubilla, al monestir me van portar mon cos i més béns. I era un dolç gessamí que es desmallava, la meva boca amb els dos llavis junts, quan entre les dents blanques somicava la lletra de l'ofici de difunts. Però quan varen fer-me priora i el meu dit estrenyia el bàcul d'or, no em fou la humilitat més passadora i va morir l'encantament del cor. Quan vaig veure'm sentada dalt la trona i les altres als peus lligant fulls, ai, aleshores vaig sentir-me dona, amb ventre i braços i llampecs als ulls. Jo, el comte Arnau, tenia senyoria damunt del monestir de Sant Joan i vaig fer visita com solia amb òrgans i campanes repicant. Veient l'abadesa, tímida i vermella, endevinant-li el sentiment dejú, vaig dir-li aquests mots a cau d'orella, tot vigilant no els sentís ningú. Sou, Adelais, estiverola clara, i no tinc ganes de llançar-vos flors. Vos, d'abadesa, no em feu pas la cara, i no és de monja aquest airet del cos. Voldria jo ser el sant que us aconsola, o bé el Crist que teniu clavat en creu, i espiar-vos els ulls quan esteu sola, guaitant com us desvestiu i us despulleu. I potser per Nadal o Sant Silvestre o per Corpus, que és dia beneït, us llevaré al baldó de la finestra i us faré companyia dins del llit. Pel gres pedreny com espanta, camí del monestir de Sant Joan. És un frare que ve de Terra Santa, per a nostres pels camins resant. Camina al monestir de bona gana, amb bordó dels pelegrins al puny,
I dalt del monestir la guardiana ja l'ha sentit, ja l'ha vist de lluny. Quan s'atansa, la guardiana li diu: «Frare, mon frare, tenim l'abadessa empiocada i els parenostres li són de curt servei i nosaltres no sabem com consolar-la. Podríeu vos, mon frare, donar-li sant remei?» I li obre les portes del monestir. No us acosteu, bon frare, si és que vos teniu venes i sentits. La meva pell és massa encesa encara i mal seria que us cremés els dits. Un passarell m'ha dit, bona germana, que el cor dins les costelles us ve just, que esteu pensida i heu perdut la gana, que quan reseu ja no trobeu cap gust. No és culpa meva si un mal de sori em fa trencar les coses que he promès. I si el cel i l'infern i el purgatori, el niu del cor ja no hi diuen res. Un passarell m'ha dit, mare priora, que el dimoni us ha l'ull enverinat, que sou una pobreta pecadora, però que teniu bona voluntat. Però jo us prego i recomano, pare, que no us tempteu i em tempteu a mi. Si em veieu el meu mal amb vista clara, aparteu vostre esguard del meu patir. Filla, la vostra carn, les vostres galtes i aquests xiulets que us venen de la sang i aquestes veus que heu aixecat tan altes, el vostre pit i el vostre ventre blanc. Que no veieu com l'aire s'enverina, que el peu ja no és senyor del seu trepig, i que bull l'os, la carn i la pell fina al fons de la caldera del desig? Tot aquest ve de Déu que se us emporta amb l'ull guspirejant i el tremolor. Per mi té un aire de carcassa morta d'una corpenta compassió. Frare, què sabeu vos d'aquesta gana, d'aquesta set que em ve a escaldar els matins, si en parlar no parleu en llengua humana, si esteu cremat i eixarreït per dins? Ai, filla, pobra filla pecadora, qui us ha guarnit les punxes de l'alè? Quina venjança del diable fora la que entelava el vostre esguard serè? En vostra llengua, quina mala rauja ha dut aquesta febre de pecat, que no us acontenteu amb la disbauja i arribeu a escarnir la castedat. Si el cor dels sentiments ja no us ressona, per les voltes del pit encostellat, què en sabeu dels deliris d'una dona, del llavi que sospira mig badat? Hora foscant, enllà de les rieres, llenques de roig llepant els turonets, fina frisança de les llums primeres fent pampallugues dins de l'aire fred. Ai, que mon cor s'esqueixa. No hi ha repòs en mon desesperament, que ha vist un home desclavant la reixa, arrapat a les pedres del convent, que és el comte mateix el qui l'empresa d'arribar-me a la cambra ha aconseguit, i ve a complir aquella promesa de fer-me companyia al llit. Tot desbarat el frare se'l mira, més continua el prec sense desmai, i Adalais, que s'aixeca i se'n retira, es tapa els ulls i llença un crit d'esglai. No és fill d'una vàrjula el qui ve a vostra cel·la monacal. Ja veieu que compleixo la paraula i no duc cap intent de fer-vos mal. Més us prego, senyora abadessa, que acomiadeu aquest frare rebec plorós, perquè jo tinc un mal que no vol fresa i ara voldria estar sol amb vos. Veu lo frare Adalais trasbalsada, veu lo frare el comte Lladregot, sargantana damunt la finestrada, diu lo frare el comte mot per mot. Esteu ben gras i roig com un baladre, no us falta res per encisar i manar, però senyor, ja us dic que sou un lladre i heu saltat la finestra per robar, i no robar diners, que és cosa morta, sinó cosa que crema més els dits, cosa que es panga amb sang i és més que l'or lluent dels vostres sacs consentits. Si de vos
Sant frare, la boca no calla. Si vos per la porta ara mateix no surt, aquesta mà, que no es desdiu ni falla, farà que passi pel camí més curt. Aquesta cosa fina i consentida que de por que li feu no trenca el crit. Abans que a mi m'heu de llevar la vida que fregar-li ni un fil del seu vestit. El comte Arnau la boca li ha tapat, la barba grisa amb una mà li estira i el rebolca en terra enfurismat i li enfonsa el punyal al mig del pit ple d'ira. Què heu fet, senyor? Un sant heu mort la vostra mà traïdora. En aquest món no tindrà més que un hort per vos. Res la vida val la cap hora. La vida val quan us la fa plena, quan un li va enriquint tots els moments, que et bull dins el nervi i dins la vena, quan et canta per tots els sentiments. I vos, senyora, us punxa encara aquest neguit cruel? A la vostra mirada temptadora voleu encara barrejar-li el cel? Això us anava bé a les primeries quan no gosàveu esfollar les flors, quan tot era missal i lletania i no us havíeu adonat del cos. I aquí callava, que les mans ardides ja furgaven per dintre del gipó i es desfeien les robes mal cosides i del cap els fugia la raó. I ella els ulls aclocava com si fos morta, sense dir res ni sospirar tan sols. S'abandonava l'embranzida forta i deixava gronxar-se a cor que vols. Llavis i llengües i xiscles i abraçada, vots i deliris i cargolaments, esgarrifances de la pell suada, nervis que es fonen, tremolida dent. Era un tornar de calma i de tempesta, moment esborrejat, cant de fallit. Tota la vida, la terrible festa va consumant-se en la dolçor del llit. Senyor, què heu fet i què serà de mi? No us ho sentiu, vostra carn apiadada, del llavi obert i del mirar confós, d'aquella pell de monja profanada que viu només tot sospirant per vos? Ai, Adelais, aquesta cambra teva, aquest aire tan trist del teu convent, tota la gràcia de l'amor ens lleva i l'ànima del mort encara s'hi sent. No et ve de gust deixar la cambra closa i anar amb la fresca pels camins avall i veure com el camp dorm i reposa sentadeta a la gropa del cavall? I Adelais deixa fer a l'amant que la llevada de llit no la para de besar. Amb llençols i cordatges l'ha lligada i l'esmuny sens deixar-la de la mà. I el cavall la puja i ella s'escorre vora d'ell i on aniran no ho sap. Amb l'esperó que punxa el cavall corre i a l'abadessa va rodolant-li el cap. Com quan el sol s'ajeu damunt la prada, tot ho fa més pintat i lluminós. D'ençà que el comte Arnau l'ha desminyonada, així Adelais s'ha anat traient colors. S'han engrandit els ulls una miqueta, el pit ha anat un pensament amunt. S'ha tret l'anuig de la cintura estreta i en el seu llavi té el vermell al punt. Ell la dugué a tancar-la a una masia lluny del castell, que era un indret segur, per regalar-se en dolça companyia sense que el vingués a destorbar ningú. Mentre es faci aquest sol de primavera i ens trenqui la passada algun ocell, no vull sentir la dona que m'espera ni el plor de les cadenes del castell. Mentre ens grinyola i se'ns desboca, deixem-lo córrer fins qui sap a on, que surti el bes que es gronxa dins la boca i riem-nos dels mals de tot el món. I Adelais, per primer cop a la vida, es va sentir per dintre el sotrac de l'aire i de la llum, enllapolida de tota la llençor de la falac. I quan el comte Arnau massa li triga i amb caceres pel bosc cerquen renou, ella sent una mica de fatiga, com si d'aquell amor ja en tingués prou. Arnau, de son,
No en tinc poca ni molta. Per què avui de vessar-me estàs dejú? Aquesta nit no sé què em passa. Escolta, tu no faries el que he fet per tu. Molt més que la riquesa i la fillada ha donat el meu cor, que és massa gran, perquè ara sóc la teva amistançada que ha fugit del convent de Sant Joan. I allí era contemplada i molt temuda, i tu em tenies de vessar l'anell. I ara aquí, al teu costat ben ajaguda, no sóc més que una dona de bordell. I el dia que t'engresquis d'una rosa o que et vingui de gust un llavi tort, en donaràs el tracte d'una gossa, que ja sé que per fer-ho tens al cor. I jo aniré fonent-me cada dia, sense trobar repòs ni un sol moment, i et pairé la teva valentia d'haver-me anat a treure del convent. Entre aquells que captenen les ramades i dormen a serena com Déu vol, hi ha un pastoret que té 17 anyades i és fi com una flor de puniol. I ell, que coneix el nom de cada estrella i s'ha estimbat pels cingles més d'un cop, no ha tastat mai un llavi de femella i encara no l'ha vist de ben a prop. I vet aquí que un dia, fent falguera per conduir-se al jaç del bestiar, va sorprendre Delais a la riera i amagadet es posa a entrellocar. Davant dels ulls li ballen dues flames i s'està com parat i estabornit i va sentint un segament de cames i a les costelles un trucar seguit. Si gossés mirar a gust aquella trena. Oh, quina sort si li pogués tocar i per la pell tan fina de l'esquena, si m'hi deixés passar la mà, perquè m'ha quedat una mengera i a les orelles sento com un drinc i al cor com una lleida sangonera que jo no puc entendre el mal que tinc. Una vegada vaig sentir a una vella que ens explicava amb el parlar de mel que més enllà del núvol i l'estrella hi ha un raconet florit que es diu cel. Vull dir-vos que aquell cel de bona vida que de cap gust et trobaràs dejú, i allí ens hi enfilarem si hem dut la vida com diu que per anar-hi s'ha de dur. Déu meu, i què seria? No menjar pas fesoles i crostó. Deu ser cosa de l'art de la bruixeria o la santa d'una cançó. El comte Arnau avui és a cacera. M'aplau sortir a prendre el sol. Oh, amagat dins el verd de la bruguera, sento un gemec de flabiol. Et sento com un perfum de garba, d'herbes del bosc dallades de vell fresc, i en passar-te la mà sota la barba sóc com un ocell que ha enganxat el vesc. I tinc potes i plomes presonera, i no goso piulades verament. Tanmateix resta el xaval a la primera, que ella la moixa delicadament, i aguantaria fins passar la ratlla tots els diables i els camins de foc. Si amb els dits us pogués tocar l'espatlla i us pogués tocar el ventre a poc, Ai, escolta'm, pastor, bon pastoret, no et plauria arribar-te fins l'estada on l'amo hi té el seu menjador i el llit, i veure aquella cambra ben parada, amb les perles i l'or del cobrellit? Troben la jassa ben parada i llisa, sense gosar mirar-se ni parlar. Ella li posa els dits a la camisa i tímida el comença a despullar. I ell no té mans ni esma i riu i plora i del sotrac tan viu pensa morir. I abandonant-se, quan arriba l'hora, deixa que ella li ensenyi el bon camí. El comte Arnau, de cacera al cau arriba, va seure tot suat de cansament i veient que Delais no l'esperava, ja va forjar un mal pressentiment. L'escurçó del despit, la pell li fibla i el pes de la venjança li fa mal, i meditant alguna cosa horrible se n'entra a les portes del casal. I quan els peus dins la cambra entrava i ell feia un bramolar com de lleó,
Va trobar els colomins que tremolaven amb els ulls entelats d'esgarrifó i la llar, mentrestant, estava encesa i aleshores el comte endiablat, els seus massips espolsa la peresa i ells que duen el tendre enamorat mig mort de cops de puny i buscallades i ben tapat de boca i ben segur, 4 mans de botxí desesperades de pressa el deixen despullat tot nu i el tiren a la llar i fan la brega com per les bèsties dels escorxadors i la fogaina cruix i es paternega i es sent com un grinyol esgarrifós i Adelaide, mentrestant, perduda i roja, ha girat el seu rostre esfereït, s'ha posat a xisclar com una boja fins que el pes de la pena l'ha rendit. I ella, plorant de ràbia i de tristesa, amb el cabell desfet i el rostre moll, el gran dolor, tota virtut li ha presa per clavar-li les ungles al coll. Traieu-la fora, a les pedres del camí. Estic estar per molt temps allí ajaguda, boca terrosa i tremolant de fred, olorant les misèries de la ruda i l'aire com un tall de ganivet. I a la fi Adelaide s'aixeca sense esperança, cruixida per tot de tant patir, i el serpent xiulador de la venjança li feia companyia pel camí. Quan dormen els infants i fa una estona que la mestressa seu a l'escambell, s'ha sentit el cridar d'una persona que trucava a la porta del castell. El foraster té una llençó galana, ben plantat, cara fresca i força rut, cadena d'or al coll, calçó de grana, barret de seda i capa de vellut. Quan la mestressa li mostra la taula, quan després que els deixaven els servents, s'ha conegut el rostre i de paraula. Ella li torna a dir aquests compliments. No tingueu, cavaller, vostre llinatge amb vostre pit ficat com dins d'un pou. Digueu-me, amb quin motiu feu el viatge, quines terres són vostres i qui sou? Si sobtada m'heu trobat amb el rostre un xic confós, estic contenta de donar posada a un cavaller tan principal com vos. Ja fa 4 mesades que el meu marit d'aquí se n'és anat i costen d'empassar les cullerades i sense ell de la vida us en faig grat. 3. Diu així el viatger. Vostre marit fa temps que es fora. I com us va tota solet al niu? Cada moment que passa us sembla una hora. De segur que patiu i us ensopiu. Senyora, vareu néixer amb mala estrella i en condol amb la pena que us abat, perquè trobo encara sou massa vella i amb vos aquest patir és mal guanyat. Abans d'arribar a qui jo coneixia, tot el gust i el color dels vostres mals, ser amb la dona que us fa traïdoria i us podria donar pèls i senyals. Prou que estafoll vostre marit, o senyoria, que tingués tan mal cap i mal govern, perquè amb vos jo, senyora, arribaria fins a topar les portes de l'infern. No crec que la posada i la dormida us donin dret per aixecar la veu, per parlar-me paraules sense mida, ni per dir-me les coses que em dieu. Si és que patiu per mi i em voleu plànyer, està bé aquesta bona voluntat, més si voleu res més, el cor no hi guanya i de fineses no us en sento grat. Respon-li el viatger. Qui no té dret, noble senyora, qui no té dret si no és a punxa i fel, és aquella mala ànima traïdora, que no us estima si li sou fidel. Vos, senyora, que esteu aquí tancada entre els turons que fan aquest pendís, no us vindria de gust prendre volada? No us en sentiu el cor enyoradís? I què no us fa misèria cada dia recloure-us dins de casa en fer-se tard?
Ai, flor de llimoner i galta mústia, no us fa vergonya no haver vist el mar? Aquesta munió rica i lluenta us ompliria el cor de 1000 olors. I si fóssiu valenta, senyora, un xic valenta, tot això que jo us dic fora per vos. Vos podeu haver vist coses molt velles, dur tresors i brodats de tota llei, i un puny de perles contra les costelles, i ser molt noble i molt amic del rei. Penseu que tota aquesta terra trista, aquest castell que us sembla una presó, això que a vos us ha ofegat la vista, és el pa que m'ha dat Nostre Senyor. Cada herbeta que al marge treu espiga, cada roc cantellut del codolar, és una anella que el terròs em lliga i és una corda que no em deixa anar. Penseu que l'alzineta més perduda que en un fondal de pluja cerca espill. Si l'airet me la té branca moguda, canta el nom ple de gràcies del meu fill. Jo he de patir i de vigilar la casa, i si el marit és lladre i és avar, si fa mal ús del puny i de l'espasa, no faci jo més tèrbola a la llar. I si als meus fills aquesta dona manca, i si el meu nom els passa entre les dents, que la paraula sigui neta i blanca i que l'alè no se'ls embruti gens, que no puguin pensar ni bri ni engruna, que tregui pietat al meu record. De voluntat, Senyor, sols en tinc una, la voluntat de Déu fins a la mort. I el viatger, excusa sa gossadia tot dient. Vos demano perdó si la bellesa de vostra senyoria m'ha cegat, per fer-vos una mena de promesa i parleu-vos amb el cor ben despullat. Al mirador olorós de melangia aboco mon cap galta florit, quan pel camí a cavall i en companyia vaig veure que arribava el meu marit. Muller meva, us he de dir que jo per aquella Adelaís maleïda que em cantava a l'orella com els grills, fins m'hauria venut la pròpia vida i la sang primerenca dels meus fills. T'he fet mal, muller meva, és cosa certa, que tens un ull que sembla que se't mor, llavi gelada, boca mig oberta. T'he fet molt mal, però m'ho deia el cor. El teu cap que barrina coses dures, que comprèn l'embranzida del teu braç i el córrer de les serps i de les fures, no pot comprendre mai el mal que em fas. I ara que tornes per la meva ruta, després que el teu desig ha satisfet, de la cisterna delirant i eixuta, del vas de les venjances, què n'has tret? N'he tret que arriba una hora de la vida que és molt millor passar-la dormint, que a baralles d'amor ningú m'hi crida i que per tot això em vaig envellint. Vull dir que això de sucre i mel rosada i ventre delicat i sentiment són cartes que t'esguerren la jugada i els altres pots anar-hi amb compliment. Que el món no és cosa de manyagueria i no em paguen l'estona que plorem. Si en passa pel clatell la bogeria, doncs què diable encara la farem? Encara que no em diguis cap paraula i que sigui per tu un escalaborn, i encara que no em vulguis a la taula i em facis tot el dia ventar el forn, encara que em fuetegis com les rosses, sense haver dit, sense haver fet cap mal, i em rebutgis del llit de nostres noces i tingui de dormir en el corral, no em deixis sola quan la por es presenta, que de tal patir no hi tornaria pas, que tu ets un home amb sang bona o dolenta, però sé la llargària del teu braç. I tu entens, marit, ni poc ni gaire, el que poden les bruixes de la nit, i el que vola i no es veu a dins de l'aire, i el viure tenebrós dels esperits. Tu no saps com és trista i miserable
la nina d'aquell ull que no coneix de quin vestit es pot vestir el diable davant la dona sola que pateix. Encara que del teu cor sigui caiguda, encara que el teu mirar em doni l'esglai, quan estic sense tu estic més perduda. Per això et demano que no em deixis mai. Després de la ferida que el comte Arnau va fer-me el sentiment, quan ja havia jegut esterneïda, vaig tornar a la vida novament. La serp de l'odi va esgargamissant-se pel ventre meu que és un pecat mortal. El meu amor d'avui es diu venjança. El que després m'arribi, tant se val. Vols ferir i no entens arma ni ungla viva, vols mossegar i et van petant les dents, vols escopir i et manca la saliva, vols maleir i et manquen els laments. Però tens la mirada que no et falla, i el pit, i el ventre, i el desig carnal. I al món no hi ha més armes de batalla que com les teves puguin fer mal. Treu-te del front la trista teranyina, ensorra el tremolí del ploricó. Abadessa, Aldelais, passa i camina, que fins els llops han de tenir-te por. Anys han passat d'aquella nit calenta en la que 20 pedaços de vorell esbandint la polseguera de corprenta van dur la sang i el fàstic al castell. El llamp i la tronada que s'hi ajunten ja no em saluden ni es treuen el capell. Abans era un forràs de crits i punta, ara sóc un vell i no res més que un vell. I vet aquí que sento un ronc de pena, veu amarganta per filar un renec i un corp, bolessejant a flor d'esquena em tusta 3 vegades amb el bec. Diu així el corp. Tu, comte Arnau, no ets home de mentes i mentides. Enfonses molt endins i piques alt. Si has de matar, mates i crides. Ets com un sant, però ets un sant del mal. D'on vens, ala de fum i carbonissa? Bec de penes, què em portes aquí dalt? Què cerques les deixalles fonedissa? Tens fred? Estàs cansat o estàs malalt? És el negre del bec que allò que et parla? Quan del cau de la mort tries el gra? Més jo et tindria pit per aturar-la si tu volguessis dir-me com se fa. Morir no és acabar totes les coses, no és arrapar-te en un sarment de vesc, és anar-te guarnint un tou de roses per adormir-te i despertar més fresc. El gall es jutja per la seva cresta i la perdiu pel cant i el paonar. La llei que guia el meu camí és aquesta, la llei de les 5 ungles de la mà. No comprens, amb el gruix de la grandesa, que encara que ets tan ric i tan mirat, jo he vingut vora teu amb l'ala estesa, només que per a fer-te caritat. Però la teva mà me la rebutja i no entens el meu to i el meu sentit, perquè jo tinc les ales com la sutja i tu tens com la sutja l'esperit. Tot el que no és això per mi no compta. I l'ànima em serveix per fer més viu el cop de ganivet al qui l'afronta i escalivar la pell de qui se'n riu. I el cop, si és a les bones o a les males, es va apartar del pit del comte Arnau. Va cloure el bec i va estirar les ales, fent un vol de peresa llis i suau. Un gel d'hivern m'ha fibronat l'esquena i jo, el comte Arnau, estic malalt al llit. Bellugo la llengua amb molta pena i el meu parlar és espès i entenebrit. Al teu davant t'apunta l'abraçada Nostre Senyor amb la galta de desmai. Pots mirar-lo, si vols, una vegada, encara que no te l'hagis mirat mai. Si et penses que tal figura vol dir misteri, redempció i patir, jo et dic, muller,
que pots estar segura que a aquesta creu no el van clavar per mi. Encara no sóc al punt de l'agonia, però el meu cap es va tornant espès, el tremolor del pit va passant via i la barra em cruix i no diu res. Veig les coses més roges de la vida, les coses més amargues, més punyents. Ara és la llengua d'un penjat que em crida, ara els ulls d'Adelais negres lluents. Després dels ulls, la galta ben tallada, sento el panteig calent i bestial i sento l'esgarrifança a l'espinada i ara és l'esquena magra del xaval que em va trair amb la carn de l'abadessa. Jo hi he anat sempre pel mig o per les vores, damunt dels lliris o damunt dels fems. El meu cavall m'ha pres totes les hores i per mirar-me al món no he tingut temps. No he judicat si aquell alzina és vella o bé si el faig tenir un verd més clar. Mai m'he aturat a contemplar una estrella ni he tingut una flor dins de la mà. I ara el meu desmenjar em sembla mentida i avui que fa aquest cel i fa tan bo, comprenc que no he tret suc d'aquesta vida perquè no he sabut veure tot això. Aquí paro o em desmaio. Què faig? Parlant un gran esforç pels dintres de la cambra. Ja oloro un gemec, una cançó d'enterra morts. Ja estic tot de ple dins el pou. El cor s'atura a poc a poquet, la llengua s'encalla i no es mou. El rostre és groc i estic tremolant de fred. Ai, que ja sento aquella ranera i aquell esparpillar de l'ull tort. Tot allò que s'espera i no s'espera i el riure sense llavis de la mort. Ai, muntanyoles degotants rieres, arbres menuts, caminalets de pau, tant que conec tresqueres i dreceres i em costa tant dir l'adeu-siau. No és veritat que jegui amb sepultura, que jo l'he vist, que encara va pel món, que és igual, ben igual de la figura, de les galtes, i el sus i el nas i el front. Però si passa, no diu res, ni et mira, i treu com tot de fum i espornall, i té el posat d'home que delira, i com si anés lligat dalt del cavall. I va ser l'altra nit, sobre la llassa, tots vosaltres roncàveu boca amunt. Jo vaig sortir per allargar una passa i em vaig topar amb la barba del difunt. I quan volia desvetllar la tropa, la corcollana ja era dins del cau i m'hi jugo un cabrit contra una copa que és veritat i que era el comte Arnau. I si no és el diable, aquell que el lliga ara que la carcassa se li fon. Com a més càstig, Déu ens el castiga a fer-lo anar dalt del cavall pel món. I calla l'eixerit, i ja les gotes van aclarides, i poquet a poc aquells pastors que no les tenen totes, per distreure's comencen a fer foc. I la por de l'un de l'altre s'encomana quan veuen caminar costes avall, com una mena de figura humana muntada en una mena de cavall. I ells no troben pregunta ni resposta, i s'agafen les mans i van fent creus quan aquella figura se'ls acosta i la poden mirar de cap a peus. S'assembla al comte Arnau si se'l compara, però el fàstic vesteix la majestat. El color de les mans i de la cara és d'aquell groc verdós de fel covat, i aquell home enrampat, flama i deliri, cendra i gel, groc de greix i de safrà, aquest que escampa el baf del cementiri i no sap quin baf de més enllà. Se'n va sense bellugar-se ni girar-se, igual que un que del tot ja fos podrit, i el cavall el lliguessin com a farsa per espantar les bruixes de la nit. Aquests pastors han escampat la nova i ja no es diu res més en tot el camp. Qui,
El pinta galopant en fressa molta, en dimonis i fum i esparverall. Qui l'ha vist duent l'abadessa morta, bo i lligada a la cua del cavall? La viuda en el castell sent vols de mosques, la por dels uns, la traça i el verí, i veu com tots caminen a les fosques, i vetlla i no diu res i deixa dir. I encara que la reixa garfidia i les portes hi ha baldes, hi ha cancells, alguna cosa d'ombra i bruixeria m'ha esmunyit a la cambra de ma muller. I quan em trobo a 4 passes d'ella, faig com un gran sospir desesperat, i la dama, cor tendre i front d'estrella, amb el color una punxa esgroguissat. Qui ets, ombra, que cerques companyia dins la nit plena d'ombres i perill? Ets l'ànima d'aquell que quan vivia em va triar per mare dels seus fills. Si ets el comte Arnau que el torb em mena i pels vols del castell vas donant vols, si condemnat estàs, ànima en pena, parla'm ben clar, demana'm el que vols. Quan dus el braç com un ventall que penja i a la vida carnal no hi fas cap pes, quan mantens una boca que no menja i dir mentides no serveix de res, quan s'ha tastat regust de sepultura, només la veritat té algun sentit. Per açò, em pots creure i pots estar segura que sóc el comte Arnau, el teu marit. Ànima en pena que la nit desboca, doncs per què tornes pels camins del món? Què és aquest fum dels ulls i de la boca, de les orelles i del pit i del front? Són les coses dolentes que he pensades quan amb la mà ajudava el pensament. Tot el mal que jo he fet amb les mirades i el parlar de la llengua i de la dent, les angúnies que els altres estalonen, no en feien separar el negre del blanc, com el llop que ni pensa ni raona i maten perquè ho deuen a la sang. I escoltava la teva veu tranquil·la i el teu plany i els teus ais i el teu patir com una cogullada que revila, un cant estrany que no s'ha fet pas per mi. I si sabessis, dona, quin martiri tenir present per una eternitat tot aquest tuf de sang i deliri, aquest coragre espès del meu pecat. I tu, que ara comprens i ara segueixes aquell camí que haurà de fer-se etern, no em diries les penes que sofreixes i quin és el color del teu infern? La meva pena és córrer i sempre córrer muntat en el cavall del meu neguit, i ni para ni minva ni s'esborra la duresa del càstig maleït. La meva ànima viu empresonada dins d'aquesta figura vacilant, mig espectre, mig carn desenterrada, ombra i fumera i tenebrós espant. Però, si m'és permès a les oïdes sentir el que passa quan s'atura el cor, tu, que ja ets mort i no pots dir mentides, digues, què saps, què sents després de mort? M'havien dit que en cloure les parpelles l'ànima viva era ànima de fet, que coneixia el vol de les estrelles i se li despullava tot secret. Veia Déu i el diable cara a cara, tastava el gust dels aires més pregons i sabia la llei que mou i empara la gràcia d'aquests mons i a l'altres mons. Però jo no sé res, ni veig cap cosa que no sigui tenebra al voltant meu. La veritat per mi resta tan closa com el temps que negava el nom de Déu. I digues, comte Arnau, si et fora bona alguna cosa que et vingui de mi, l'amor sense vinagre d'una dona no et pot treure el vinagre del patir. Sols et demano fer tancar la mina que va fins al convent de Sant Joan. Allò fou la més negra teranyina i fou la causa del pecat més gran. Adéu-siau, mestressa recollida, que vetlleu el castell del comte Arnau, igual que l'heu vetllat tota la vida. Ara canta el gall negre. Adéu-siau.
Ah, d'ençà que vaig arborar-me venjativa i vaig deixar el país del meu convent, el pa que em tocava a la saliva escaldava de vil i de coent, i amb lleugera com la sargantana, saltant els marges i saltant els llits, no hi ha hagut pell de mascle amb bona gana que no li hagi tastat els requisits. I és ben igual que l'espacil i clavís, que del menyspreu glaçat sentís els brulls. Hi ha l'ametll amargant del plec dels llavis que faig que tothom mori pels meus ulls. Hi ha aquesta harmoniosa cabellera, hi ha aquest ventre flexible, fresc, daurat, hi ha tot un xisclet de primavera enmig d'una tardor plena d'esclat. Ara jo, Adalais, dins la ciutat daurada, tinc el meu palau en el cantó del port. Tot és marbre i és seda perfumada, cada dia recullo un nou tresor. Me complauen les veus desesperades que em diuen que som vella com cap més i vull sentir-m'ho dir moltes vegades per estar ben segura de que ho és. Bé que a voltes s'endivina com un decandiment i un abandó, i una arruga que trenca la pell fina i un acostar-me massa a la tardor. I com que ja en tinc prou de la tempesta, vull ensonyar-me i em ve un so apagat. I és una veu que parla i que contesta, mig com de somni, mig de veritat. Adelais, no ets del tot ben adormida? Quin greix de penes t'ha entelat al front? Escolta bé, Adelais, que és un qui et crida des del fum ennegrit d'un altre món. Qui ets, desesperat? Llengua perduda, campana trista, boira que s'esmuny. La teva veu, només desconeguda, però em sembla que em parles de molt lluny. Jo sóc aquell que un dia et rebolcava sobre el llit esblaimat del teu convent, el que et va treure de la vida blava per a posar-te uns nervis de serpent. Jo sóc aquell que et va casar minyona i et va ensenyar els misteris de la sang i et va donar aquests aire de lleona i va sembrar les punxes en el teu flanc i ara un cavall que no cedeix ni frena frat un troià als meus ossos dia i nit que em passeja pel món l'ànima en pena com a càstig d'un viure maleït. Digues, què vols? Per què el teu clam ressona a la vora del meu aire de senters? Per què xiules a l'orella d'una dona que del teu mal no vol saber-ne res? Adelais, fulla prima d'atzavara, després dels anys, després del que has patit, és que l'odi per mi et commou encara i encara et cou la ràbia al fons del pit. L'odi està en l'aliment que em mantenia, però ara ja no sento res per tu. Tota la teva gran dolenteria no fora cap sorpresa per a ningú. Quan dels meus afalacs et vas desprendre, et veia com si fossis el més vil. Després, els altres ja m'han fet comprendre que del teu braç se'n troben més de 1000. I si és cert que vas fent la teva via i és l'amor qui t'amoixa i t'entreté, que cerques en la trista companyia d'un roser que es comença a fer malbé. Per comprendre l'amor vaig per la terra i jo et demano, flor, que seràs pols, l'amor que guardes dins la teva gerra és fat, o és agre, o és amarg, o és dolç? Jo no he sentit l'amor mai de la vida. Encara no sé ben bé què és estimar. El que et donava, bresca de mentida, fou car que es començava a despertar. Després, l'amor, ni per miracle hi entrà. I compta'm, Adelais, quina alegria, quin goig estrany atrapes amb els dits després d'aquesta fosca valentia de ser carn de tempesta pels sentits. Cap alegria, cap profunda joia, res que doni en el cor tranquil·litat, cap sentiment d'aquells del temps de noia,
recullo en les cireres del meu plat. On me portes, cavall de mala casta, que trepitges les ombres amb l'unglot? On me du la pell negra que no es gasta i se'n riu del gemec i l'escamot? Mai més et pararàs, bèstia que trotes, més fina que la branca de l'Avern. No se't desuntaran les quatre potes untades amb la reina de l'infern? Els espectres boirosos van i venen, les músiques són planys i ploricó. Només puig veure coses que s'avenen amb el fum carregat del meu dolor. Ai, cavall meu, no t'he tocat la brida i em portes per les coves del desmai. Sols puc veure la ronya de la vida i l'amor de debò no el veuré mai. És el dia dels morts, l'hora sospira. Passen la griva i l'estornell molt alts, i el rupit ull negrenc el bec estira en el parer de peres tardorals. Veig les tombes on hi ha gent enterrada amb les lloses que canten el record. Dins la balma de pedra espitregada, amb quina veu més viva i és la mort. Nit de difunts, callada, nit serena. Ai, farigola, no respiris tant. Les estrelles han vist l'ànima en pena dins de l'hort de Sant Joan. Aquí va ser que el comte Arnau un dia prengué una rosa blanca dins les mans i li va esprémer el suc de l'alegria a la barba mateix de tots els sants. Jo no sé de res, passo a la vora d'aquella noia rossa que no em deu. Sento el gemec d'un homenàs que plora, que s'està agenollat, braços en creu. I tu, ànima meva, folla d'usta, arri, cavall, encesa companyia. Arri, cavall, encesa companyia. Tu, comte Arnau, enceta la cançó, sense parar, sense dormir ni un dia, amb el nas dins del rastre del dolor. I atabalant planures i muntanyes, mort i viu, ves voltant eternament, amb la tenebra al fons de les entranyes, amb la tenebra al moll del pensament. Arri, arri, cavall, encesa companyia!